Amb això no fem res. Doncs a veure la lluna. Uf, quin fred. Jo no m'ajudo per a aquestes porqueries. Doncs no hi ha res més. Uf, quin fred arriba a ser allà dalt, eh? El de sempre congelat. Fuig, veus aquell rocer? Sí, he d'esperar que floreixi. Se'n gelarà la cua. Fixa-t'hi bé. Per demostrar-vos que les nostres